Hola, què tal? Com esteu? Iniciem el segon vídeo dedicat a la filosofia de Marx. Recordeu que en el primer vídeo havíem estat parlant de l'esquerra hegeliana, de Feuerbach, i també havíem fet una introducció a aquest gran filòsof. El que farem ara serà explicar un dels conceptes més importants, sens dubte, del seu pensament, que és el concepte d'alienació. Bé, la idea central de la preocupació teòrica i revolucionària de Marx és un humanisme radical. Llavors ell analitza seguint la situació socioeconòmica que li va tocar viure. Ell parla del fet que una majoria dels homes, que són els proletaris, viuen explotats i humiliats per una minoria burgesa i capitalista. Aquesta minoria burgesa impedeix als altres realitzar-se lliurement. Per tant, el que cal és establir les condicions materials que restitueixin, que tornin la dignitat perduda del proletari. Marx, com ja havíem comentat, parteix de l'ésser humà concret en una societat concreta. La història de la humanitat, diu ell, ha estat fins al moment la història de les diferents formes d'alienació i d'esclavitud. Això ha fet que l'ésser humà s'hagi anat deshumanitzant progressivament. Però alhora, la història humana també és la preparació per a l'alliberament d'aquestes alienacions i ell pensa que el moment és a prop. L'ésser humà podrà superar l'alienació i realitzar el seu ideal humà. I per això ell parla de tres tipus d'alienacions: l'alienació religiosa, l'alienació ideològica i l'alienació econòmica. Cal dir que el concepte d'alienació no és un concepte pròpiament de Marx, sinó que és un concepte de Hegel. I explicarem una mica en què consisteix l'alienació. El concepte d'alienació, en alemany Entfremdung, significa sortir fora de si. I per tant, aquell que es troba alienat vol dir que surt fora de si i es converteix en una altra cosa. Per tant, deixa de ser el que realment és ell. Això entra o forma part del procés dialèctic del qual ja havia parlat Hegel. Comencem parlant de l'alienació religiosa. A la introducció de la crítica de la filosofia del dret de Hegel, Marx afirma que l'home fa la religió, no la religió fa l'home. Per tant, s'assembla molt al que deia Feuerbach, no? És a dir, és l'ésser humà qui fa la religió i no la religió la que fa l'ésser humà. Recull, per tant, aquestes afirmacions de Feuerbach i també de l'esquerra hegeliana, i Marx el que vol és estudiar la religió objectivament, per mostrar que per culpa de la seva influència l'ésser humà ha perdut de vista el món concret. La religió el que fa és projectar l'ésser humà fora del món real i provoca l'escissió, és a dir, el trencament, entre el món concret en què viu l'ésser humà, l'únic real, ja que és el món material, i el món ideal fictici que apareix com a promesa de felicitat. Aquest món ideal que és la promesa de les religions. La religió, a més d'alienació individual, és l'instrument de la classe dominant per justificar l'opressió dels dominats. Per tant, és un instrument que utilitzen els posseïdors per mantenir els desposseïts en la mateixa condició i, per tant, perquè aquests no es revoltin. L'Església força els homes a buscar la justícia fora de la realitat, en un més enllà, que va més enllà de l'experiència, per tant, en un més enllà suprasensible, en comptes de transformar-la. La religió justifica la servitud predicant la relació entre un dominant i un dominat. El cel és el lloc en què es compensaran les injustícies comeses a la terra. Fixeu-vos que la visió de Marx és molt diferent de la visió de Nietzsche, que la religió era un instrument dels febles com a ressentiment davant dels forts. En el cas de Marx és una visió socioeconòmica, no? La religió és un instrument d'aquells que tenen els mitjans de producció, d'aquells que posseeixen els mitjans de producció i que volen mantenir oprimits aquells que només disposen de la seva força de treball. Cal, per tant, l'objectiu de Marx és desenganyar l'home, desalienar-lo, fent que prengui consciència que la religió no és més que l'opi del poble, per tant, una mena de droga, un instrument creat per adormir-lo eternament en la ignorància. Molt bé, i passem al punt següent, el segon tipus d'alienació, que és l'alienació ideològica. Marx admet, igual que Feuerbach, que l'ésser humà és un producte de la natura. Home i natura són l'únic real. Per tant, les ideologies, la moral, la religió, la metafísica, etc., enteses com a productes del cervell humà, són rebutjades perquè no entren en un procés sotmès a condicions materials. Però l'ésser humà, no cal oblidar-ho, no és només un producte de la natura, sinó que també és un producte de la societat. Està en les seves mans modificar les circumstàncies materials i socials que fonamenten l'alienació humana actual. Per això l'activitat humana ha de deixar de ser una activitat teòrica i contemplativa i s'ha de convertir en una activitat pràctica i transformadora de la societat. El que deia la tesi sobre Feuerbach, no? És a dir, els filòsofs s'han preocupat per interpretar el món, per contemplar el món, el que ara cal fer és transformar-lo. Amb la revolució, doncs, que serà la culminació de la praxis de l'acció,
aquesta acció definitiva per aconseguir la justícia, amb aquesta revolució, diem, és possible dur fins al final les posicions teòriques. I com diu a la ideologia alemanya, no és la consciència la que determina la vida, sinó que és la vida la que determina la consciència. I per últim, el tercer tipus d'alienació és l'alienació econòmica o del treball. Segons Marx, on es dona la forma més pura d'alienació és en el treball, el que ell anomenarà la praxi laboral. L'ésser humà es caracteritza com un ésser que treballa. Produeix amb la seva pròpia força els seus mitjans de subsistència. L'arrel última de la vida humana, per tant, es troba en el treball, més que no pas en la raó, com haurien afirmat altres filòsofs, entre ells Aristòtil. Recordeu, l'ésser humà és un animal racional. Per què el treball aliena l'ésser humà? O més concretament, per què el treball aliena el proletariat? L'obrer treballa per al capitalista, al qual lliura, a canvi d'un salari fixat contractualment, el producte del seu treball. Mentre més produeix l'obrer, més gran és el poder del capital, és a dir, la riquesa per produir béns que té el seu abast el capitalista, mentre disminueixen els mitjans que té l'obrer d'apropiar-se del producte. És a dir, l'obrer no és propietari del seu treball, sinó que el treball passa a altres mans, passa a les mans del burgès capitalista. Per tant, el producte del treball s'oposa al treballador com una força hostil, com una cosa estranya. El producte del treball és una realitat que ja no és el mateix treballador. Aquest és el procés dialèctic, no? El treballador fa el producte del seu treball que se li oposa, se li converteix en una cosa que no és ell. I per tant, d'alguna manera se li oposa, com diu Marx, com una força hostil. Per tant, l'obrer, com ja hem dit, perd part de si mateix en el producte que realitza, es degrada, es desrealitza, dona el seu valor a la mercaderia, ven la seva força de treball. D'alguna manera és com si es prostituís. Llavors, evidentment aquesta mercaderia se li oposa, com ja hem dit, com un poder hostil, i l'ésser humà només podrà arribar a ser ell mateix apropiant-se del seu treball, emancipant-se del sistema econòmic que l'explota, per tant, emancipant-se del capitalisme. I això és el que ens porta a la noció de classe social. Què és una classe social, segons Marx? Una classe social és cadascun dels grups socials oposats en la contradicció o escissió inherent al sistema econòmic o mode de producció. Tenim diferents modes de producció, tenim el sistema feudal de producció, el sistema capitalista de producció, i evidentment plantejarà l'arribada del socialisme com a nou sistema de producció. Cadascun d'aquests grups socials té uns interessos comuns, i en la seva època es redueixen a dos: els burgesos capitalistes i els proletaris. En aquestes dues classes es mostren ja les contradiccions del capitalisme. Per què? Perquè la classe burgesa posseeix els mitjans de producció, la maquinària, el capital, els treballadors com un objecte que posseeix el capitalista, mentre que els proletaris només disposen d'una cosa, que és la seva pròpia força de treball. Per tant, el proletariat és allò que no és, l'antítesi del que defineix la classe burgesa. Per això la història, com diuen Marx i Engels al manifest del Partit Comunista, és la història de les lluites de classes. Una lluita dialèctica de dues classes socials, però és en el capitalisme on es dona de forma més radical la contradicció entre ambdues. Per tant, què haurem de fer? Conscienciar la classe proletària per superar la contraposició entre la classe dels posseïdors i la classe dels desposseïts.